Primer de tot vull felicitar el meu rival, Alex Padró, que ha jugat una gran final. I bueno, estic molt content de la setmana, ha sigut molt dura, he tingut molts bons partits i bueno, molt content de guanyar la final. Bueno, el Gerard és un jugador molt complet, que comet pocs errors i bueno, ja s'ha vist durant tota la setmana ha jugat bastant bé a un nivell molt alt i avui ho ha pogut demostrar i bueno, és guanyador. I durant tota aquesta setmana m'he sentit bastant bé, de nivell molt correcte. Content pel Girona que hagi pogut deixar-nos les instal·lacions una setmana en aquests moments difícils i res, ara seguir treballant i a veure si puc tenir l'oportunitat de fer més finals. Primer de tot, felicito la meva rival, la Lucía Aranda, perquè ha fet un gran torneig i un gran partit avui. I bueno, estic molt contenta perquè per tornar a ser campiona de Catalunya ha sigut una setmana difícil perquè he hagut d'aixecar matchballs en contra, han sigut partits molt durs, però bueno, estic molt contenta, venia amb poca confiança i això fa que tingui més i res, que sí. Felicito la meva companya Raquel, que ha jugat molt bé. La setmana no sabia que aniria a arribar aquí perquè no m'ho esperava. O sigui, els primers partits estava una mica nerviosa, així i tal, i ahir va ser un partit molt dur, que ho vaig treure, i avui el primer set no he estat gaire acertada, i el segon ha estat millor, però no he sabut rematar, i la raqueta ha sigut molt forta de cap i m'ha sabut remuntar i tal. I bueno, estic contenta d'arribar aquí i a seguir.